Olis, benvinguts a les meves últimes lectures. És el tercer vídeo d'aquest tipus que faig en aquest canal de YouTube. És una secció recurrent al meu perfil de TikTok i he estat acumulant molts mangas, perquè a mi el que m'ha passat aquest 2026 és que no he llegit molt, però han hagut dues ocasions en què he comprat molt de manga. Va ser per Sant Jordi, bàsicament, aprofitant el 10%, com us vaig ensenyar. Moltes d'aquestes lectures us sonaran d'aquell vídeo, i l'altre que fa uns dies, no sé, em va donar un patxusque i també vaig comprar molt manga. Aquí hi ha un total de 36 volums, dels quals us parlaré avui. Per exemple, n'hi ha 4 volums de la sèrie de La nobleza de les flores, per tant, no hi ha 36 sèries de les que parlarem, però també hi ha alguna novetat, alguna sèrie que s'acaba, una miqueta de tot. Ja sabeu una mica què és el que a mi m'agrada llegir, per tant, ja sabeu el que us trobareu. Com sempre, crec que, excepte una sèrie que és volum 1, em faig spoilers de tot, vale? Del que parlaré, perquè la majoria són volums del 4 en endavant, per fer-nos una idea. Aleshores, ho sento, però abans de començar a parlar de la sèrie sempre us dic quina sèrie és, us poso per aquí una imatge molt xula sobre la sèrie, per tant, i us faré els capítols. Per tant, si alguna sèrie l'esteu llegint, no aneu per aquest volum, el que sigui, podeu saltar al següent. Tenia moltes ganes, sobretot perquè els he acumulat, perquè tenia ganes de parlar d'aquesta sèrie de forma extensa. Al final, a TikTok tens entre 1 i 3 minuts per parlar d'una sèrie i no pots explayar-te molt, i d'aquestes tenia moltes ganes de parlar. Ho sento molt si se sent el ventilador, però és que estem a 30 i pico graus i no hi ha forma de gravar sense un ventilador. Per tant, si sentiu el soroll de fons, ho sento molt, perquè si no, no hi ha vídeos a l'agost. Aleshores, no sé per on començar. Començarem per Milky, perquè en tinc moltes i m'agraden molt. I començarem per una sèrie que s'està a punt d'acabar. Em sembla que en queda un volum, que és La boda de les luciérnagas. Per aquí tenim doncs, el que seria el volum 9 i el volum 10. Ara ja estem en el punt en què estem com en el món real, ja no estem en aquella illa que estava atrapats i tal. I he de dir que agraeixo que aquesta sèrie s'estigui acabant, perquè per mi ja es passa de rocambolesca, ¿vale? Per mi ja no té molt de sentit el que està passant. Tinc moltes ganes de veure si acaben junts o no, o si això acaba en un dramón que flipes. Em fa molta gràcia ells junts, però ja ha arribat un punt en què ella està tan enamorada d'ell, és que no m'ho crec. Ho sento, però ha arribat un punt en què jo ja no em crec a l'amor d'aquests dos. O sigui, sí que em crec a l'amor d'ell cap a ella, però el d'ella cap a ell no. Vull dir, també he de dir que els altres pretendents, bueno, el que és com el seu guardaespatlles, jo m'hauria quedat amb ell, però els altres pretendents són bastant... El pretendent que surt en aquest volum 9, que és com el fill d'algú molt important, em fa molta gràcia. És molt graciós, sobretot lo molt enamorat que està d'ella i ho intenta dissimular i tal qual. O sigui, jo trobo lògic que no es quedi amb aquest pavo, de veritat, ho trobo super lògic, però no em sembla molt millor opció l'altra, no? I l'altra, no sé, també trobo que ella ha crescut molt com a personatge, ha canviat, s'ha desenvolupat i tal, i en canvi ell és el mateix, sí, està molt enamorat, per tant, o sigui, ell com que està molt enamorat no fa res que vagi en contra d'ella, per tant no fa les coses dolentes que fa ell, però ho fa per això, perquè està enamorat d'ella, no perquè realment ell cregui que no ho ha de fer. Aleshores, em ratxina una mica, no sé com dir això en català. Però bueno, ella és molt mona i suposo que també és una mica el rotllo, saps, en plan síndrome d'Estocolmo, perquè això no deixa de ser síndrome d'Estocolmo, aquesta escena és loquíssima. I res, el pare, és que el pare és... Ella té molt síndrome d'Estocolmo, no? Perquè diu, és que podria fer això i passar al meu pare, però és que clar, m'ha cuidat tant, no sé què, no sé quantes, i hi ha una escena que és com en plan de, no, però és que ell sí que es preocupa per mi, és com, a veure, no, ja, aquest senyor no s'ha preocupat tant per tu des que es va casar i des que va veure que no et podies casar amb ella, llavors, no sé. Ja et dic, agraeixo i penso que està molt bé que la sèrie s'estigui acabant ja, perquè penso que no dona més de ser. Tot i així m'agrada i un cop més em fa molta ràbia perquè aquesta sèrie no em sembla tan guai i l'edició em sembla molt, molt xula de tamany i tal, i després amb sèries que em semblen serions, com per exemple una que us parlaré ara, que és Enamorados falsos ángeles, l'edició és enaníssima i no sé, saps? Vull dir, m'agradaria poder, per exemple, és que el dibuix de Enamorados falsos ángeles amb aquest tamany és que ha de ser espectacular. Volum 4 i volum 5 de Reviviendo mis días en la academia de magia con el novio que no me recuerda. És tan la meva merda, és tan la meva merda. Fantasia, dibuix bonic, romans... Però és que a més té intriga, llavors estic super intrigada. Vull saber
perquè és Morell, però és que hi ha tantes coses que tinc la sensació de que no se'ns estan explicant, de que no acabem de pillar bé. Aleshores, el volum 4 em va semblar molt cookie, tota la seva festa d'aniversari, ells tres a casa de la... és que no em sé els noms, de l'Oriana, és que de veritat el dibuix em sembla una meravella. I m'agrada molt que ells dos ja comencin a estar com juntets, no? Llavors és com molt guai tota la part del ball, que ella ratlla un montonazo perquè pensa que no la convidarà i tal i qual. I, bueno, llavors entrarem ja aquí amb el volum 4, comença pues, com aquesta trama que es desenvolupa en el volum 5 i que vaig plorar moltíssim, de veritat. No, perquè no s'estimen, no, perquè no volen estar junts, no, perquè ell ha de trobar la seva persona i ella ja té a la seva persona, per tant no me'ls pots separar, o sigui, no pots fer que separin de les persones adequades i fer-los estar junts. De veritat, és que no, em va trencar el cor. O sigui, Oriana i ells estan molt bé i em semblen molt monos i molt guai, i m'agrada perquè tinc la sensació de que Oriana comença a veure amb ell amb aquesta com nova personalitat, perquè ella mateixa ho diu, de que és bastant diferent del seu, n'està enamorada i tal i qual, i comença pues, a veure com que són dues persones diferents i s'està enamorant de l'altra, saps? I que està començant a tenir una relació diferent, per tant, està veient pues, que també pot estar enamorada de l'altra i estar amb l'altra, però que la relació serà diferent i tot això. I m'agrada molt. I jo crec que m'agrada més la personalitat d'aquest, perquè és com més guerrero, no? L'altre, no sé, és la meva sensació, és com més Pamphil, però sí. És que... que monos, de veritat, és que són moníssims. I el que deia, el volum 5, a mi m'ha trencat el cor. Estava al tren llegint-ho i a mi m'ha trencat el cor. Ja, és que ho sabia, és que quan el pare li diu no, l'has de raptar, no sé què, no sé quantos, sabia que ell es deixaria guanyar i li deixaria, és que, però no puc, de veritat, és que has cumplido tu missió i el deixa marxar, és que no, i l'altre, clar, l'altre no sap què fer amb la seva vida, perquè ara li ha caigut un marronazo, clar, a complir, no? I ell sap que l'altre s'ha deixat guanyar i que, per tant, és el que ell volia, però és que ja només aquí és com, no puc, ja vaig començar a plorar, però bueno, no, et cuidaré, molt bé, m'encanta, He de dir que a mi m'agrada molt més ell que l'altre, però bueno, quan es fica gelos, en plan, ell s'està com mig declarant i dient-li coses maques i tal, i ella en plan, què li passa? Em fa molt gràcia, em ric moltíssim, de veritat. I llavors, pues, ell l'aconsella, no sé què quantos, i ves amb ella, però... Com no han d'estar junts, tio? Com no han d'estar junts? És que no puc. I ja et dic que al moment en què arriba, entre ella, està plorant, li diu, no, ja passarà, no sé què, no sé quantos, i llavors, és que posaré a plorar un altre cop quan estic veient, es derrumba i es posa a plorar com una Magdalena i tot, és que és com, no puc, la veritat, terrible. Això s'ha de solucionar i no m'agrada la solució que té ara, per tant, ho hem de solucionar d'una altra forma, sí o sí. Jo juro que quan vaig fer el vídeo de llegir primers volums no em pensava que Enamorados Falsos Ángeles es convertiria en una de les meves sèries preferides. 4, 5 i 6. Ja estan junts. M'encanta com es declara ell, m'encanta tota la part... Em va trencar una mica el cor, no? L'altre, pobret, és que li han trencat el cor. Però és que ells dos és increïble lo bé que queden, lo guapos que són. És que tot és com... És meravellós. És que tu també me gustes. I llavors aquests 4 panells aquí junts, és que és una meravella aquest manga, de veritat. Si us agraden els mangas de romans, els shojos de romans d'institut, és que compreu-vos Enamorados Falsos Ángeles, de veritat, ja només pel dibuix, ells dos tenen una personalitat que flipes, i bueno, ja al moment del final, quan l'acompanya, no sé què, no sé quantos, i es presenta com el seu nòvio, i la mare en plan de, sí, però cuida-me-la, no sé què, no sé quantos, m'encanta, és meravellós, i quan parlen pel xat, i quan li envia lo del test, i també que li diu en plan de, però no, tu no pusiste el papelito, i diu, no fui jo. Increïble, de veritat, tinc moltes ganes de veure com són com a parella, perquè increïble lo monos que són, lo molt que m'agrada, i m'agrada també veure com ella es va soltant una mica més a poc davant de l'altra gent, no? En plan de com es va mostrant més tal i com és ell. I també tinc molta curiositat per la seva amiga, a veure què passa amb ella, no? I del volum 4 se m'ha oblidat comentar tot el tema de quan van al festival i ella va amb Yukata, que està guapíssima. Bueno, els dos estan guapíssims amb el Yukata.
és increïble, és que són guapíssims, és que increïble. Llavors ja al moment, a veure si el trobo, en què s'escapen i diu no sé què, no sé quantos, i van així agafadets de la mà, i li diu, és que quería pasar i li diu, és que quería estar un rato contigo a solas. És que clar, al volum 4 ja veiem cosetes, no? Ja veiem cosetes en plan de... I es dona la maneta i tal. I ens estan 2 volums allà. Tu, al volum 5 jo ja estava en plan de per favor, confesseu-vos, per favor, sortiu junts. No podia més amb ells dos. Però bueno, increïble, increïble. Ai, m'enamora aquesta sèrie. I entenc que a mi el que els està funcionant molt, molt bé perquè l'estan traient molt, per tant, contenta. I l'altra sèrie que els deu estar funcionant com un tiro a Milky Way és La nobleza de les flores, perquè jo no dono a l'abast per comprar-me els volums. Em sembla que el 16 surt ja, i el 17, 13, 14, 15, 16 de La nobleza de les flores. Passen moltes coses en aquests volums, perquè és que són molts volums, però passen moltíssimes coses. I estic enamorada d'ells dos, de veritat. Al volum 13 és veritat que ens centrem una mica més en un dels amics que ja ens havíem començat a centrar en ell en el volum 12, que és aquest, que és el que té aquest dilema de que vol ser poli, però no ho vol dir als seus amics, se'ns explica doncs, per què ell vol ser poli, perquè ve aquest dilema, tot el que li passa, tot el rotllo de Nadal. Aleshores, és un volum interessant, no? Perquè al final jo vaig dir que aquesta és molt llarga per centrar-se només en ells dos, perquè jo considero que no dona tant de sí ells dos. I ja veiem doncs, que ens estem centrant una mica més en els altres personatges. També passa en els altres 3 volums. I també m'agrada que ens anem centrant doncs, amb els altres, i no només en el sentit de com ajuntar doncs, els nois amb les noies i fer parelles entre tots, sinó també en els pensaments personals i tot això, perquè així m'agrada molt perquè veiem com la vida d'institut, com veure la vida, com desenvolupar-se en ella, com és créixer des de diferents punts de vista i diferents persones amb diferents tipus de vida, no? Preciós. Però bueno, és que el millor d'aquest volum és quan queden ells dos a soles per Nadal, són moníssims, és que ella és preciosa, ella és tot el que està bé en aquesta vida, de veritat, és meravellosa, però clar, ell li diu no sé què, li dona el regal, que ja estan moníssims, és que, de veritat, si no aneu per aquesta altura de la sèrie de La nobleza de les flores, de veritat, salteu-vos el que ara us ensenyaré, perquè us destrossaré, us faré un spoiler que flipes. És que estava veient això, i ja només quan li diu te quiero és com... Però, és com estava veient, no pot ser, és que era... És ella la que agafa i s'aixeca i li fa un petó, el primer petó, és que és com... Te quiero tanto, no sé què, llavors... De veritat, doncs tot això jo no ho vaig poder fer perquè ho estava llegint al tren, però és que... no puc, i... De veritat, i després els dos estan com super avergonyits perquè, clar, s'acaben de fer un petó i els dos són super vergonyosos en aquest sentit, i és com... no saben què fer, boníssims, m'encanten, de veritat, m'encanten. Aquesta sèrie també meravellosa. Si no li haureu de donar primer el try al manga, van fer l'anime, està molt bé, així que mireu-vos l'anime i després llegiu el manga, perquè meravella. Bueno, el 14 segueix una mica en la línia, ella li dona el regal a ell, que són unes arracades, bueno, hi ha com tota l'explicació, també té una mica conversa sobre el que va passar, però segueixen la seva línia, una mica, no?, com parelleta romàntica de manga una mica més antic, perquè ara per una mica més a saco, no?, ja que ens posava tirat 14 volums per fer-se un petó, i tot i així no se'n donen, vull dir, durant els altres 3 volums que se'n donen un altre, i tampoc no és res molt així. Es coneixen amb el germà i hi ha un moment també molt tendre, els dos parlant, ell volia burxar-la, però ella, és que ella és increïble. Jo crec que és dels meus personatges femenins preferits ever del manga. És un personatge tan ben construït, tan mona, tan pura, és que és pura, però no pura allò que llavors dius, ai, és que és tonta, no, és pura, és intel·ligent, és meravellosa. Bueno, òbviament el moment en què els explica el del petó i tot això és increïble, i aleshores aquí ja tenim la Mercedes Day, que és quan van tots junts al parc d'atraccions, que també em sembla un moment molt guai, i aquí ja comencem en aquest volum a veure cosetes més entre aquests dos. Sí, que parlen dels exàmens, perquè ell li demana que l'ajudi a estudiar, no sé quantos, i llavors diu, doncs podríem anar junts també a l'examen, que ell no es volia presentar, i ell diu, sí, no sé què. Llavors aquí ja comencem a veure cosetes, ells dos,
i també hi ha moltes converses, expliquen coses, també m'agrada molt aquesta amistat, és molt, molt xula i tinc ganes pues, que passi alguna cosa també entre ells, perquè entre ells dos està clar que ha de passar alguna cosa. Si em veieu fer coses cap allà que no he pensat, és que estic deixant els mangas aquí, perquè aquí sobre la taula no m'hi caben més. Volum 15 se centra bastant en ells dos i en l'amistat aquesta que tenia ell a l'institut, que van deixar de ser amics, que retornen a l'examen, i llavors hi ha tot un moment introspectiu de què és el que li passava amb ell, per què, tota aquesta conversa, i llavors hi ha un moment que parlen i que sinceren i es parlen les coses, i al final em sembla que això és molt important, perquè potser quan ets adolescent ells segueixen sent adolescents, no? Però quan ets molt, molt petit o molt adolescent et costa molt com fer aquestes coses. És veritat, al final és normal, no has après, has d'aprendre una mica la vida, no? I tot i així, quan ets més adult també costa, no? Perquè tots ens passa, vull dir, jo ara tinc 34 anys i aquestes, encara no tinc 34 anys. Aquestes coses passen, no? Però jo penso que és molt important i que és un missatge molt maco a transmetre, el d'aquest volum, perquè és molt important parlar les coses. Al final, tu no saps com se sent l'altre, moltes vegades no diem les coses per no molestar, no diem les coses perquè pensem que no és el moment o el que sigui, i si no parlem les coses no es poden solucionar, i em sembla molt guai tota la conversa que tenen, i que a vegades no és tard, vull dir, tu no has parlat les coses en un moment, si tens l'oportunitat de fer-ho en un altre moment, fes-ho, perquè jo considero que normalment sempre serà millor això que no pas deixar-ho estar, sobretot si et fa mal, vull dir, si t'és igual, t'és igual, passes pàgina, una altra cosa i ja està, però si et fa mal i tu vols conservar aquella amistat o recuperar-la o el que sigui, o amb la teva parella o amb qui sigui, o amb la teva família, està bé parlar les coses, dir-te com te sents, com t'afecten a tu les coses, i tenir una conversa i veure si podeu estar en un punt en què els dos estigueu bé. En el volum 16 ja ens centrem una mica més amb la vida del Rintaro, té el moment aquest de la pastisseria, que no sap què fer amb la seva vida, perquè s'està plantejant moltes coses, llavors no ho té clar, i la Kaoru el porta a la pastisseria aquesta, que és quan ell va anar per primera vegada, que es va sentir com feliç, diguéssim, com era petit i tenia amics i aquestes coses, i se n'adona que vol ser reposter. Llavors ho parla amb els seus pares i tot això, i decideixen que sí, i és un volum també molt retrospectiu d'ell. I llavors, és una cosa que jo crec que es veia venir des del primer volum, no? Que ell seria reposter, ho donaven tots per suposat, la veritat. Però està molt bé el procés que fa i que no sigui simplement, no, és com que la meva família tenen una pastisseria, jo també em faig pastisser. No, hi ha tot un pensament de què l'ha portat a prendre aquesta decisió, llavors està molt bé. A la segona meitat seria més de la Kaoru, sabem el que li passa a la seva mare, perquè ja hem vist que hi ha alguns moments en què la Kaoru està com preocupada, com distreta, i ja hem descobert per què, i el moment en què ja està malament perquè la seva mare està hospitalitzada, no se'ns diu exactament el que té, llavors el Rintaro li diu no sé què, no sé quantos, i va, és que són tan monos, s'abracen i es cuiden tant i tenen una relació tan sana, m'encanta, la veritat, m'encanta. I res, poca cosa més, i aquí serà el segon pato, que és com, sí, es que quan li diu si ves en algún momento lo estás pasando mal, llámame, de acuerdo, iré corriendo, no sé què, i és com, que molt, i després ell s'arrepenteix a saco del que ha fet, però és que, meravellós. I després quan fan, perquè no puc celebrar el cireré junts per la mare de la Kaoru, van tots a casa d'ell, i ella està molt contenta, i el Rintaro parla una mica amb el seu pare i li diu, tu fuiste quien la ayuda a salir adelante, i és com preciós, increïble. També, de debò, aquest manga estigués en forma gran. Bé, passem amb Norma. Hi ha 3 mangas, amb un no m'explayaré gaire, que és el primer, que és volum 30 de Jujutsu Kaisen en català. No m'extendré gaire perquè a mi Jujutsu Kaisen, a partir de quan s'acaba la Shibuya, no m'agrada. Em sembla, ho diré tal qual, em sembla una merda. Vull dir, se li en va de les mans. No, hi ha 300.000 poders que no tenen cap sentit, res té congruència, apareixen personatges com si res, el Satoru, el Gojo torna a aparèixer una mica perquè sí, després hi ha tot aquest combat superllarg amb moltíssima lletra, que també és una mica com tot absurd. Spoiler, quan torna aquesta ja és com en plan de, ell que ha fet durant un mes, 2 mesos, estar-se sentada a casa esperant, és que em sembla absurd tot el que passa en aquest volum, tot el que passa en aquest manga, a partir de Shibuya, em sembla absurd. Us diré la veritat que hi ha moltíssimes coses com aquest panell amb tanta lletra, és que ni me l'he llegit, perquè és que m'ho llegeixo i res té sentit, i de veritat, terrible. Em sobra tantíssim la major part d'aquest volum, és que el combat amb el Sukuna s'acaba superràpid, la resta és merda que no li interessa a ningú, de veritat, terrible. De veritat, si no... jo penso que potser si veieu l'anime és molt més entretingut veure l'animat, però de veritat, Jujutsu Kaisen a partir de Shibuya, jo entenc perquè la gent estava tan indignada amb aquest manga i al seu final, perquè em sembla terrible.
ho sento, i amb dibuix a mi no em compensa. Aquesta sèrie me l'he acabat perquè, mira, l'havia començat, és en català i tal i qual, però la veritat és que si no, decepcionant és poc el que vull definir amb aquest manga. Per compensar amb una cosa super decepcionant, una meravella de manga que tampoc compra ningú i que tinc molt pendent de fer-vos un vídeo, és Bright Stories, de Kaoru Mori, aquest manga que, bueno, és que el dibuix, és que el dibuix. Poca cosa a dir-vos, segueix la història. Tenim diverses famílies que viuen a Mongòlia, a les estepes, que són nòmades, bueno, algunes no tantes. És que el dibuix, és que no em digueu que esteu veient això i no penseu en córrer a la vostra llibreria a comprar-vos-el. Aquí ens centrem amb la família del que seria la prota, els seus germans que no estan casats i per coses de la guerra i tal es volen ajuntar famílies i decideixen que ho faran, però n'hi ha uns que diuen, bueno, però les meves dones, les meves filles, has de demostrar que te les pots casar amb elles i ho farem amb una carrera de cavalls. Llavors hi ha tota una escena de la carrera de cavalls que és increïble, està super ben dibuixada, és emocionant, és que tu estàs veient els panells i et fiques nerviós i t'emociones perquè està super ben fet. Em sembla una meravella. Bueno, és que de veritat, uns panells, tot un dibuix, és que aquesta senyora és... Tot el que fa no és art, és màgia, és increïble lo preciós que és tot. I bueno, màgicament, el volum és això, la carrera de cavalls. També hi ha un moment que em va semblar molt bonic, en què expliquen que una de les filles ja s'havia casat, però el seu marit la maltractava i que per això va tornar i llavors té com un atac a la cara i tal i qual, i hi ha un dels germans que diu que es vol casar amb ella i li diu, bueno, jo et serviré, no sé què, i l'altre li diu, no, jo vull que siguem marit i muller i que la cosa vagi bé i tu et mereixes que et tractin bé. I ja està, llavors és com una escena també molt bonica. Tot en general, és que és preciós, de veritat. De veritat, llegiu Bright Stories, tant de bo funcionés més, portessin la resta de coses de Kaoru Mori, però no funciona gens bé i sé que no ens portaran res més. Volum 9 de Espíritus de l'Inframundo, de Hiromu Arakawa. Hiromu Arakawa, una de les meves autores preferides, de la meva sèrie, una de les 3 sèries meves preferides de la història, que és Silver Spoon, és el primer vídeo d'aquest canal, si voleu anar a veure, i doncs tenim Espíritus de l'Inframundo, que és a l'estil més seria Fullmetal Alchemist, que no pas Silver Spoon. M'agrada molt, la veritat, m'agrada molt, m'agrada molt els protagonistes, m'agrada tot. I aquí el guai que passa, per dir-ho d'alguna forma, és que apareix aquest personatge, que és el patriarca Tadera, que és el pare d'aquest altre, que és molt misteriós, molt, no en sabem molta cosa d'ell, però veiem que és com bastant el puto amo, i llavors és molt divertit. També m'agrada molt com tota la trama d'ella. Ella és un personatge que m'agrada molt i m'agraden molt els seus dos sukais, llavors m'agrada tota aquesta part en què persegueix una mica l'adolescent aquesta per descobrir coses, i també comencem a veure que hi ha més del que ens pensàvem. Llavors estic molt intrigada, la veritat. També m'agrada molt el moment aquest en què van aquests, els d'altra família, a casa els Tadera, no sé què, no sé quantos, i parlen i li diuen, escolta, que sàpigues que el meu germà és el que fa el manga aquest que t'agrada tantíssim, llavors es fan com amics. El volum 10 ja ha sortit i tinc ganes de comprar-lo perquè tinc ganes de veure com continuar. La veritat és que Hiromu Arakawa és increïble. Penso que el que és costumbrisme se li dona molt bé i també se li dona molt bé fer acció i fantasia. Aleshores, combina molt bé aquestes dues coses i és una increïble. Per mi, és una de les millors mangakas que hi ha actualment i que estiguin publicant, de veritat. Més enllà de Fullmetal Alchemist, de veritat, en sèrio. I si us ha agradat Fullmetal Alchemist, realment és una sèrie que us recomano 100%. D'acord, anem amb Catway. Per una banda tenim el volum únic de Mandala de Foc. És 0 al meu estil, de veritat. Si no hagués sigut un volum únic, jo crec que aquest no me l'hauria comprat. Recordeu, si ho compreu a la pàgina web o a la botiga que continuarà, us ve, en aquest cas, amb aquest puntet de llibre, que és un extra, i si no estigués en català tampoc me l'hauria comprat. No us enganyaré. Però està bé. És un volum únic en què seguim la història d'aquest senyor, que es diu Hasegawa Tohaku, que és aquest senyor, i ens expliquem una mica la seva història. Jo crec que si t'agrada la història japonesa, t'agrada l'art i tal, és un volum que gaudiràs molt, perquè està molt ben fet i molt ben explicat, però no és el meu rotllo. Aleshores, com a volum únic trobo que està molt bé, encara que no t'agradin aquests temes, a mi se'm va fer pesat de llegir, però es llegeix ràpid, i a més hi ha moments bastant divertits i bastant macos. Per mi no és un volum únic que transcendirà a la vida, no us canviarà la vida, crec jo, però i que té un perfil bastant concret, però trobo que és una bona elecció. Al final hi ha bé manga per tothom i trobo que estigui molt bé que això ens hagi arribat en català. Compreu-vos-el.
Això és el que tinc que dir-vos. El volum 1 i el volum 2 de Capicua, també de Catway, que en aquest cas doncs, també venien amb cosetes, però no han de tenir això, que és del volum 2, i la del volum 1 és aquesta, que serien doncs, els dos protagonistes. M'ha sorprès perquè jo no esperava res d'aquesta sèrie, la veritat no esperava absolutament res d'aquesta sèrie i m'ha agradat molt. Jo pensava que seria doncs, una història també això costumbrista d'adolescents sense més, curteta i ja està, i no. Parla de coses molt interessants, parla una mica del bullying, de sentir-te exclòs, de ser diferent i que per tant la societat t'exclogui, de com, bueno, a vegades simplement necessites algú que t'entengui en aquesta vida. I m'agrada molt, de veritat, m'agrada molt aquest manga i m'ha agradat moltíssim el volum 2. Entre el volum 1 i el volum 2 hi ha un salt temporal doncs, per coses que passen. Em fa molta pena que ell hagi marxat doncs, perquè el descobreixen i tot això, i doncs, com ella el busca i no el troba, però m'agrada doncs, com el moment en què es retroben, penso que és el moment que s'han de retrobar, que ha passat un temps, els dos doncs, també han crescut i ell també ha vist lo especial que era ella amb aquest cas. I també m'ha fet molta gràcia ja age cap i tal, llavors això no m'agrada gaire, com la relació d'ells dos i tota la trama. Una cosa que m'ha agradat molt és tota la trama d'ella, de la germana, de com se sent super fora de lloc perquè ella vol dedicar-se a la carrera, no vol casar-se i tot això, i com la societat li diu que, bueno, que com a dona el que ha de fer és casar-se i deixar-se estar de la carrera i tal, que tampoc no aspirarà. El missatge aquest de, bueno, és que encara que et dediquis a la carrera tampoc aspiraràs a arribar molt amunt perquè com a dona el món no et deixa, llavors és molt dur el missatge, és molt fort. I m'agrada molt també tota la conversa que tenen doncs, perquè al final em sembla que el pare és diferent d'elles dos i també explica doncs, com amb ella li va afectar el fet de que encara que la van incloure en la família, ella no és filla de les dues persones, no? I per tant se sentia exclosa, se sentia diferent i sentia doncs, que no era 100% al seu lloc, però que tot i així pues, la prota sempre la va incloure i la va estimar i li va donar recolzament, no? Aleshores, pues, ara tinc moltes ganes de veure què més passa, perquè són boníssims i vull que estiguin junts i vull que es cuidin i que s'estimin i necessito més bons. Bueno, res a dir amb aquest final, no he entès res, continuarà gaire per aquí, bueno, m'ha fet molta gràcia, la veritat. I per mi la joia que ha tret Catway, que és que això és una meravella, tot el tema de la bruixa del castell dels Cants, aquest segon volum. Bueno, Jon Tarachine és increïble, també té un dibuix, per mi més que el dibuix, que sí que és maco, però tampoc no és espectacular, té uns panells, sobretot quan fa panells complets, que et saben transmetre d'una forma el que t'està intentant transmetre. Això ja em passa moltíssim amb Motion Enroll, però amb aquí me n'he donat de que també ho fa, vull dir que és ell, vull dir que és com la seva màgia, no?, de fer aquestes coses i em sembla molt guai. M'ha agradat molt tota la part de Londres. Per un moment em pensava que es quedaria a Londres i que seguiríem com més la seva... No, a París i han de tornar a Edimburg i seguirem una mica la part de la seva història a l'escola, una mica més Harry Potter i tal, però no. M'ha fet molta gràcia perquè aquesta escena m'ha recordat molt al castell ambulant, al moment en què Howl està com allà que no pot, però és que de veritat, aquests panells, quines meravelles, que em transmet força, sobretot em passa moltíssim amb Motion Enroll, que em transmet doncs, el que vol transmetre, no? Com que de repent et ve un mar i tot això, i és el que em transmet, em sembla que és una crack fent això, i llavors doncs, ell torna i comença doncs, com l'escola normal i tinc ganes de veure doncs, què passa amb aquests nous companys de classe i tal i qual, i sobretot de veure doncs, qui són aquesta gent i què pretenen, no? Està molt bé. Sí, molt bé. He de dir que potser m'agrada més el seu look amb el cabell més llarguet, però no passa res. Recomanació 100%. Per mi és que si heu de comprar... A veure, a Catway tenen ara mateix el volum únic, aquestes dues sèries i la de Cube World, em sembla que es diu, i jo crec que si us mola la fantasia, el vostre rotllo i l'acció, el vostre rotllo seria la bruixa del castell dels Cants. Si us agrada més pues, el romans, les coses quotidianes, el costumbrisme, seria més el rotllo de Cap i Cua. De veritat, no us deixeu enganyar amb Cap i Cua, no és un romans de soy jo típic d'institut, de nenes tontes, bla, res
res en contra amb aquestes sèries, però jo sé que hi ha molta gent que té molts prejudicis amb aquest tipus de sèrie. Per tant, que no us enganyin aquestes portades, no us penseu que és això, és que ho gaudiré moltíssim, perquè una mica com passa amb Windbreaker, per mi aquests mangas van més de sentiments, de com et sents tu, de com et desenvolupes, de com creixes i els teus pensaments, que no pas del que t'estiguen explicant de la vida d'institut o el que sigui, de veritat, 100%. La càmera s'està calentant, m'està sortint la senyal, així que la pago una estona, així que si hi ha algun canvi de llum i aquestes coses, ho sento molt, és el que hi ha. He acabat el Catway i anem amb Planeta, que en tinc 2 i serà bastant ràpid. Per una banda, el volum 8 de Hace falta más que una cara bonita para enamorarme, això sí que és un sojó d'institut clàssic de romans, no té molta cosa, més enllà de que a mi, personalment, el dibuix m'agrada molt, em semblen molt cookies ells dos, i ja està, realment aquest volum, bueno, sí que hi ha hagut un moment que sí que ha hagut com una mica més relació d'ella amb la seva amiga que no pas d'ells dos i tal, i sí que hi ha hagut un moment en què ella com que s'ha plantejat coses perquè al final estava perdent a la seva amiga i li importa molt, però no passa res espectacular, un volum sense més. I l'altra de Planeta, que sí que és una sèrie que m'encanta i que ja està acabada, és el 5è i últim volum de My Androgynous Boyfriend. No sé si us n'he parlat d'aquesta sèrie. En aquesta sèrie seguim la història d'ells dos, vale? És un romanç adult, però que no tracta tant del romanç, sinó dels personatges. Realment és un tema, un tipus de manga que m'agrada molt, me l'estic adonant. I la cosa és que ell és androgin i encara que treballa en una de model i tal, també fa vídeos i li encanta el maquillatge, tot i que també és molt masculí. Llavors, aquesta sèrie m'agrada molt perquè parla molt més i reflexiona molt més sobre els rols de gènere, què és masculí i què és femení, sobre sexualitat, sobre identitat de gènere. Aleshores, molt interessant com ho planteja tot, com ho reflexiona i com penso que és un manga que potser molta gent hauria de llegir per entendre moltíssimes coses, com funcionen i com són moltes realitats, perquè a vegades no som conscients. Hi ha moltes realitats diferents al món, molt diferents de la nostra, i aquest manga trobo que és molt guai, i també perquè tenen una relació super sana. És que una relació hauria de ser així sempre. I llavors també és molt maco els 5 volums com veiem com es desenvolupa la seva relació, no tant com es desenvolupa la seva relació perquè quan comencem el manga ja estan bastant consolidats, sinó com van creixent, no? Perquè em sembla que és en aquest volum o en l'anterior que es canvien de casa i s'han de comprar una altra nevera i llavors s'explica una mica com va començar tot. Llavors està molt bé, no? Perquè al final passa molt, no? Quan et mors amb la teva parella vius en una casa més petita, simplement perquè normalment és la que et pots pagar, i quan vas creixent i potser tens més diners i tal, doncs et pots pagar una altra casa i et canvies. Llavors és un manga molt interessant on aquells dos són els protagonistes i hi ha altres personatges que ens apliquen aquestes visions que us dic sobre això, rols de gènere, sexualitat, bla, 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 tot això que us he dit. I a més, això és un manga molt maco i és un manga molt divertit. La veritat és que són molt divertits. Per exemple, és molt guai, no? El moment en què com ella li diu casem-nos, no? Com naturalment, i ell també li havia preparat i llavors pues, es casen. És preciós. La part de la boda em va semblar super maca. Ella és guapíssima, i també m'agrada molt perquè ella és com super fangirl. Llavors veiem també tota aquesta part fangirl i m'agrada molt perquè ella accepta totalment com les aficions i els gustos com femenins d'ell, i amb ell no té cap problema en que ella sigui super fangirl perquè és fangirl d'ell, però també és fangirl de molta altra gent. Llavors és com super fangirl i m'agrada molt, per exemple, un moment em va fer molta gràcia quan ell fa un concert i ella li diu que no vol les entrades, que les ha d'aconseguir ella com a fan. Llavors és com molt guai, no? Aquell moment també és molt divertit, és una sèrie que de veritat m'agrada moltíssim, és que, bueno, i és guapíssim. Em recorda molt a Félix també, pues, el rotllo aquest de Stray Kids, no, androgyn i tal, és molt maca la sèrie. Jo de veritat us recomano que us la compreu, són això 5 volumets de no res, super lleugereta, es llegeix en no res als 5 volums i ja us dic, penso que tracta temes molt interessants i importants, cada cop més, encara que no ho sembli. Volum únic de Fandogamia, l'únic que tinc en aquesta ocasió, que és País del Agua de Nao Iwamoto, que aquesta senyora ve a ensenyar el manga, que també ens porta Fandogamia Mariner, els 7 caballeros de Mariner, del regne de Mariner, no sé que es diu. He de dir que m'ha costat llegir. Vale, és un volum únic, recopilatori, així molt gordet, també és bastant dur de llegir. El dibuix no és una meravella, és un dibuix estrany. A mi és una sèrie que em pega molt en Fandogamia, és un dibuix estrany, llavors t'ha d'agradar, no sé com dir-vos-ho d'alguna manera. I m'ha costat, sobretot la primera meitat. La segona meitat ja ara més lleugera i ja me l'he llegit més d'això, més ràpid, però he de dir que és un manga que m'ha gustat. És molt polític, és bastant lent i hi ha moments en què de veritat no sabia què m'estava explicant, no us enganyaré. Llavors,
No sé si faré el dels Cavallers de Mariner. O sigui, és una sèrie que parla molt bé, li tinc ganes, i també tinc ganes perquè ve l'autora i tal, però ja us dic que no li he acabat de pillar el puntillo. M'ha agradat, o sigui, però és això. Al final sí, jo crec que sí, que l'últim terç m'ha agradat molt. El primer m'ha costat molt, el segon ja li he anat agafant el ritme, però el tercer m'ha agradat moltíssim. I no sé, sobretot el que m'ha agradat molt és com ens han ensenyat al final de tot el pas del temps, que és en plan de com ens han ensenyat que estan junts, tenen fills i bla bla bla, i s'ha construït, s'està construint l'aqueducte aquest que volíem fer i tal i qual. No sé, està bé, sobretot per ser un volum únic i no us voleu endinsar en Mariner, jo crec que és una bona forma de conèixer a l'autora. D'Arezzi tenim dues cosetes, amb una no m'extendré, que és aquesta primera, que és el volum 7 de Dino-san, i no m'extendré perquè us he parlat d'aquesta sèrie en un vídeo de YouTube que m'agrada molt, per tant, us envio a que veieu allà com seria si Jurassic Park funcionés de veritat, amb rigorositat científica, amb rigorositat zoològica. Si us interessen els dinosaures, o us interessa la zoologia, la fauna salvatge i tot això, és el vostre manga, de veritat. Tant de bo fessin anime. Fa un temps l'autora va estar demanant a veure si perquè votessin en un lloc perquè fessin l'anime, crec que no va sortir, però de veritat, un manga molt interessant, molt de recuentos de la vida, de com seria treballar en un zoo, doncs és això, però amb dinosaures, de veritat. Compreu-vos-el perquè em sembla que soc, no sé, la tercera o quarta persona que llegeix aquest manga aquí a Espanya. L'altra sèrie d'Arezzi és el volum 3 de La Macarra i la Nueva, que és l'últim, aquest Yuri d'institut com ambientat una mica en els anys 80, que també té un dibuix així com més antic. Aquest és l'últim volum, aquí ja s'acaba i aquí, com ja podeu veure, és el volum en què es declara i decideixen sortir juntes. Llavors, és un volum que m'agrada molt perquè, a part que les veiem juntes i són moníssimes, perquè hi ha tota la part en què, la primera cita és espectacular, m'agrada molt com hi ha tota aquesta reflexió sobre tenir una primera cita, de què fer, què no fer, els nervis aquests de, ho estaré fent bé, no ho estarem fent bé, com al final és en plan de no és fer-ho bé o fer-ho malament o fer les coses més o menys, sinó simplement és estar juntes i ja està. I m'agrada la part en què ella té ja conversació amb els seus pares sobre tenir parella, no sé què, quantos, i no s'atreveix a dir-los que està sortint amb una noia. Llavors ho parla amb l'altra i ho parla sobre també com els seus pares ho accepten, no sé què, no sé quantos, i com els pares d'ella no ho veuen acabant de veure bé, però en canvi els d'ella sí, perquè simplement, la seva mare s'estimen i són feliços i tal i qual. Llavors m'agrada com també quan li confessa el que ha fet, ella no la critica ni la jutja, sinó li diu, és que és complicat en aquesta societat, i més si vius a Japó, és complicat això, al final al Japó elles dos no es podrien casar legalment, i que llavors totes les conseqüències i els problemes que té això, no? Com ho accepta, diu, en un altre moment potser ja estaràs més envalentonada, ja tindràs més valors de parlar això amb la teva família, de mentre, seguim juntes i la meva mare ho accepta i ja està, tot bé. I llavors és un volum que m'agrada molt en aquest sentit, en la conversa aquesta, la part aquesta que tenen, trobo que és molt necessària i que fins i tot, potser és molt valent d'això, però hi ha noies adolescents que poden llegir aquest manga i treure's un pas de sobre i treure's com pensaments que tenen a sobre i veure'ls reflectits aquí i veure això, que no passa res, cadascú té el seu camí, té el seu desenvolupament, també nosaltres quan tenim 15 anys, els nostres pares en tenen 30-40, són una altra generació, un altre moment, és complicat, per tant és normal trobar que hi hagi gent que no accepti una relació entre dues persones del mateix sexe i que tu et vulguis protegir no dient-ho, almenys per al moment és totalment lícit i ja està, no passa res. Abans de passar a Distrito, que és la majoria dels meus mangas són de Distrito, la veritat m'estic adonant que els hi compro moltíssima cosa, vull parlar-vos d'un volum únic, Gatsushina, que ens porta Tomodomo, un volum així també doble. M'ha semblat una meravella aquest manga. Si us agraden els gats, és el vostre manga. Si us agraden els mangas chills, és el vostre manga. De veritat, quina meravella de manga. Aquells que et deixen el cor calentet, aquells que et sents relaxat. És un manga que he trigat moltíssim en llegir perquè només me'l llegia en els moments que deia ara estic aquí tranquil·la, ara estic aquí calmada, és el moment de llegir Gatsushina. De què va? No va res més de que les gatussines, aquests gatets moníssims petits, són com gamusinos. Sabeu a app que busquen gamusinos? Pues és això, que és un ésser que simplement apareixen on volen i fan el que volen. Llavors és com un gatet petit que apareix a la vida d'aquest noi que és un estudiant d'institut i ens ensenya el que fa i és simplement
ella sent moníssima, constantment. Vull dir, és l'únic que passa en aquest manga. Ella és moníssima sempre i apareix i desapareix, veiem una mica també la vida d'ell, també una mica pues, quins problemes té a la vida, què li preocupa, les seves relacions amb la seva família, amb els seus amics i tal qual. Llavors és bastant guai en aquest sentit, però bàsicament és això, és veure aquesta gata sent preciosa i desitjant tenir-ne una a casa meva. De fet, hi ha una gata que cuidem al carrer, que és pràcticament igual que aquesta, que li diem gatossina per això, perquè, bueno, apareix una mica quan ella vol. Tomodomo, de veritat, tenen joietes increïbles, tenen molt bon gust amb el que es porten i jo us recomano que, això, us agraden els gats, us agraden els mangas calmats, els mangas de chill, gatossina. És que no passa res, realment, és que en el manga no passa res. Anem per acabar ja amb Distrito, que no és per acabar perquè queden bastants mangas. Aquest nou shoujo de romans d'institut que ens porten, que és Pink Habanero, aquesta coseta tan rosa, això ho han tret fa res, el primer volum, i em sembla que treuen en breus el segon. De fet, em sembla que han avançat l'edició, o sigui, que surti aquest volum. Jo coneixia aquest manga en el sentit que havia sentit molt a parlar, s'havia demanat molt, per tant hi tenia curiositat. M'ha encantat, m'ha semblat super divertit, és bastant senzill de moment, vull dir, un manga, uns shoujo romans d'institut típic, però m'ha agradat, el trobo molt divertit, vull dir, és que el dibuix és el que us podeu esperar, no, de moment no trobareu res més que això. El típic de ell és una mica cabronet, però en el fons és molt majo, ell és com en plan de ai, passo de tu perquè a vegades ets un gilipolles, però en el fons s'enamora fins al final d'ell, encara que és obvi que ell ha caigut primer, aleshores és que no és res més que això. Però són molt cookies, i a mi és un tipus de manga que m'agrada. Per tant, que sabíeu que ja la teniu el primer volum, aneu a per ella, la vostra botiga de confiança. Seguint amb els shoujo romans d'institut com més típic, diguéssim, més allà del amor, el volum número 7, estic super dins d'ells dos, m'encanten. Aquí ja us he dit que per mi no estan un shoujo romans d'institut, simplement perquè ella no és la típica protagonista de romans d'institut, no? Aleshores m'agrada molt lo decidida que és, però a vegades lo molt vergonyosa que és, vull dir, aquest moment en què la plan diu abre la boca i ella està com super, i li diu, bueno, a partir d'ara farem més coses, i també li diu más i quanto, i ella es fica com super vergonya, en plan, és que són molt monos, m'agraden molt ells dos. Tota la part d'aquest he de dir que fa una mica de mandra, com malament que tracta, sí, no, és que tinc molta pressió a casa, però tracta molt malament el seu germà, es tracta molt malament a tots, i és com, no sé, ella és una mica tonta, ella és una mica, noia, no t'estàs adorant del que estàs fent, i està una mica feo, això. Però m'agrada la part que es fan amigues, bueno, el volum comença en què pues, en parlar les coses i tal, i s'han fet amigues perquè ella marxa a l'institut i tal i qual, llavors ella l'acompanya a la festa aquesta que ella no havia anat mai, i pues està bé. Tota la part que el Ros ha fet mal i el Zen l'ha d'anar a cuidar i a vigilar i tal, també fa bastant de mandreta, però són molt monos. Pues, per exemple, aquí són 7 volums, ja s'han fet el primer petó i se n'han fet més d'un, la nobleza de les flores, pues, per al seu ritme. Romans, shoujo d'institut, no tan típic, de fet és un dramón i bastant xungo i bastant fosc, encara que cada cop és menys. Volum 6 d'Estudio Cabana, aquí pues, tenim tot el rotllo de que pues, ella s'està donant de que l'altra pues, està avançant sense ella i encara que ella és la adulta, se n'adona que no sap viure sense ella, així que bueno, tot aquest conflicte. Però bueno, ella també se n'adona que ha de passar pàgina, cosa que estava molt bé, tenen posar aquesta conversa al bar amb l'altre i veu pues, que tot i que n'està enamorada ha de passar pàgina i ha de deixar pues, que ell continuï la seva vida. I m'agrada pues, com ell cada cop se n'adona més que està molt enamorat d'ella. Jo heu llegit Estudio Cabana? Vosaltres qui consideraríeu que és el protagonista? Ella o ell? Perquè jo cada cop tinc més la sensació que el protagonista és ell i no ella. Però res, també m'agrada molt aquesta nova trama en què es posa ella a treballar a Estudio Cabana i això, llavors tinc curiositat per veure què passa aquí. També tinc com la sensació que tot és molt lluminós, no? Com tota la part creepy i fosca d'aquest manga està desapareixent, per tant tinc com la sensació, o potser és que tinc ganes de que els hi passi alguna cosa i no tot vagi tan bé per veure pues, què passa, perquè hi hagi una mica de dramón, una mica de morbillo, que al final és una mica el que penso jo que t'atrau al principi d'aquesta sèrie. Tampoc sé si tindrà molts volums o no, i llavors no sé si això s'allargarà molt o no, però m'agrada.
Suihana. La veritat, penso que és una joieta que ens està portant Distrito i que han tingut molt bon gust en portar-la. D'aquest sí que ens en vaig portar l'altra últimes lectures, que és Cross Game, el volum 4 i el volum 5, em sembla que el 6 i el 7 han sortit ja. La meva opinió d'aquest manga no ha canviat gaire. A mi m'agrada Mitsuru Adachi, és una mica pervertit, és una mica senyor verde de 40 anys, m'acabo de donar que aquí hi ha com la bandera de Catalunya, no? L'edició no em sembla gaire xula amb aquests colors neons, però a mi m'agrada molt Mitsuru Adachi, m'agrada molt un bon Spokon, i jo us vaig dir també que per mi Mitsuru Adachi, el béisbol, en aquest sentit, perquè em sembla que té un també de natació, és només una excusa, no és el tema, i que el que ens parla és molt més de les relacions personals i de la relació amorosa entre els protagonistes, i en aquest cas del dol, de passar pàgina i de créixer amb aquest dol. I bueno, les altres històries que tenen els altres personatges, no? Però jo parlo com dels protagonistes. Però aquí ja comencem a veure que ell ja està encarat, el Co ja està molt encarat amb el tema del béisbol, fan el partit aquest, que guanyen, llavors passen ells a ser el primer equip, perquè es veu que el subdirector i tot això estaven fent com coses xungues, i llavors ara aquí potser ja comencem una mica més amb l'emoció dels partits, que penso que Mitsuru Adachi ho sap fer molt bé i tinc ganes de veure. Ai, La bèstia del rei, també és de les meves preferides que ens està portant Distrito, volum 11 i 12, aquí com que ja s'ha descobert tot el pastís, ja tenim emperador nou, ja tothom sap que ells dos estan junts i s'estimen, però ella decideix, Rangetsu decideix marxar perquè necessita trobar-se a si mateixa i tenir com aquest moment, perquè al final ella no deixa de ser la guardaespatlles d'ell, llavors sent com a bèstia, com a semibèstia, no pot ser la seva parella, no podria com estar públicament, seria com la segona dona, llavors decideix marxar i hi ha tota la part en el volum 11 del viatge amb l'altra semibèstia que m'agrada molt. Bueno, he de dir que aquell moment jo em pensava que aquí anaven a passar coses guarretes i estava com una mica d'això, però bueno, parlant de tot aquest viatge, de com van als bordels a menjar, però també descobreixen tot el que està passant, i després ja tenim el volum 12, en què han passat uns anys, em sembla que 2 anys en total, i s'ha tret aquesta llei en què les semibèsties poden fer qualsevol feina, llavors ella se n'adona que pot tornar, i a més se n'adona que pot viure al costat d'ell si es presenta per ser el seu guardaespatlles com de forma oficial i no com a semibèstia, saps? No, perquè aquesta feina ha quedat com per al seu germà. Llavors tenim com tot el viatge, de com ella es presenta a les proves, tot el viatge no, perquè fan un pim-pam i passen i diuen, no, mira, és que ja ho has aconseguit. Llavors es retroben i és com... També tenen aquesta conversa de que ella li diu, no, si jo no m'importa, pensava que no m'importaria ser com la segona, però sí que m'importa. I ell li diu, és que en cap moment jo he pretingut que tu fossis l'amant, jo és que em vull casar amb tu. I és que una mica, en plan, que ens pots casar, veus, li diu, la semi-esposa, que és com, i ella és com en plan de... Lo què? Què vols que sigui? Què? Llavors, no queden gaires volums, no sé si en queden un parell o així, per tant no poden passar moltes més coses, encara que al final de tot el volum se'ns presenta com una altra gent, com en plan de què està passant aquí? Per tant sembla que s'obre una altra nova porta a coses, llavors no sé cap on portaran, perquè és això, no queden gaires volums, no sé si en queden un o dos. Què dir-vos de Moonbreaker? Meravellosa aquesta sèrie, la veritat és que estic tan contenta que Distrito, per màgia de la cosa, ens portés això en català, perquè l'estic gaudint tantíssim el fet que estigui en català. Aquí comença la guerra amb aquests dolents, diguéssim, no? Amb els altres, llavors hi ha tota la part del principi de quan es comencen a barallar, també quan entrenen, també hi ha com tota aquesta petita part en què veiem el Sakura i el tio aquest del cabell llarg, que no sé mai com es diu, com s'han de sincronitzar per poder guanyar. Llavors això és com la primera part de la primera part no, perquè en tindrà més d'una, de dos i de tres, i després tenim el volum 15 en què està molt bé perquè ja segueix això. El que veieu és com que la parella aquesta segueix i els diferents punts de vista dels diferents jocs on estan, que a mi em té molt intrigada perquè no sabem res de l'Ume Milla, la veritat, però el guai d'aquest volum és aquest moment
que és bàsicament quan arriben els reforços, que els reforços són aquests tres, que són 3 personatges i 3 bandes que hem anat com recopilant en els altres volums i que el Sakura va a demanar-los ajuda, que és molt bonic, no? Perquè precisament veiem en els altres volums que el Sakura li costava molt demanar ajuda, li costava molt com deixar la responsabilitat en els altres i no fer-ho tot ell, per tant és un gran pas el fet que ell sol, sense dir-li a ningú i sense que ningú li demani, se'n vagi a demanar ajuda als altres. Llavors tenim com baralles diferents en què ja s'introdueixen aquests personatges, que està molt bé recuperar-los perquè al final no sigui simplement en plan de no, ens barem amb aquests, els guanyem, següent banda, doncs això, sinó que hi hagi com una relació entre ells. He de dir que jo no m'esperava que aquests tornessin, la veritat, els altres sí, perquè sí que fan bona relació amb aquests dos, no? I els altres de la banda, però no m'esperava que aquests tornessin i m'agrada, perquè veiem com un altre punt de vista d'aquests personatges que al principi són com una mica, som dolents perquè som dolents, i aquí veiem com han avançat, no? Llavors està molt bé. M'agrada molt aquest volum i sobretot m'agrada molt perquè al final es posa seriosament la Tsubaki, també se'ns ensenya com es coneixen l'Umemiya i la Tsubaki, cosa que és molt interessant. Veiem d'on apareix aquest amor de la Tsubaki cap a l'Umemiya, llavors em sembla que està molt bé. També he de dir que hi ha moments en què parlen en veient femení i altres en masculí, llavors no que ho sapiguem molt bé, però és igual. Aquest moment és increïble. Tinc moltíssimes ganes del volum 16 perquè tinc moltíssimes ganes de veure la Tsubaki plenament en acció. Una meravella, Windbreaker, de veritat. I per acabar amb aquest vídeo, volum 6 i volum 7 de Yamada. Vale? Aquí ells dos ja estan junts, ja veiem cosetes. He de dir que em segueix fent bastant de trigger. Ja sé que ell aquí ja té 18 anys i tal, però bueno, i que realment només es porten 2 anys o 3, però em crea bastant de trigger el fet que ells segueixen a l'institut i els exàmens i totes aquestes coses. Aquest personatge em sobra bastant, he de dir, com està aquest, em sobra bastant, no sé, no m'agrada. Llavors res, es reconcilien amb la noia aquesta, però ella li segueix dient que, bueno, que vol seguir amb ell i són molt monos. Vull dir, són molt monos junts. I són molt guarros. Sobretot la Yamada és molt guarro. Cosa que em sorprèn, però bueno, també està bé, no? Una mica més, al final, és això, tenen 18 anys, també. Em sembla més normal una relació d'aquest estil que la de la nobleza de les flores. Per molt que m'agradi la nobleza de les flores, de veritat. Però, bueno, també m'agrada això d'en plan, no, és que no et vull distreure perquè tens els exàmens, bla, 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 no? Llavors, bueno, està molt bé la part en què ella per cap d'any torna a casa i al seu germà i com a que recuperen la relació, al final és normal. El germà petit s'ha quedat al poble i la veu menys i ella està fora, llavors, bueno. També hi ha tota la part en què la Rina, em sembla que és Rina, ha de fer l'examen i tal i qual, bueno, està bé. Bueno, aquest moment em vaig quedar bastant que redimonis ha passat, i per aquest moment i aquest final de volum vaig anar a comprar-me aquest i vaig acabar comprant tot el que no havia comprat des de Sant Jordi. Bueno, doncs res, aquí ja estan, ells dos sent boníssims, Yamada sent el nòvio perfecte, quasi el 99% del temps, i hi ha tota la temàtica aquesta que també és una mica igual del tio aquest que és el veí de la Kane que fa soroll i no la deixa dormir, bla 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 bla, bueno, no sé. Simplement, en aquest volum ens centrem bastant en Yamada i veiem bastant a Yamada i, bueno, està bé. No, és guapo, és intel·ligent, és majo i, bueno, hi ha escenes que crec que no puc ensenyar per aquí. No es veu res concret, però, per si de cas, no ensenyaré gaire, però telita amb el volum 7 de Yamada. I ja està, que són molt monos junts i tinc moltes ganes de veure, i m'agrada molt que elles dos s'hagin trobat i s'hagin vist i sàpiguen qui són en persona. També tinc ganes de veure si això es desenvolupa una mica més. I bueno, és veritat, és que pedazo volum 7, el volum 7, pedazo volum, apareix la mare d'ell i és la que va presentar i és igual de torpe que ell, i és com bastant increïble aquesta trobada. Llavors també tinc més ganes de veure el tema de la família de Yamada, que fins ara no havien sortit. Fins aquí les meves opinions dels 36 volums que he llegit des de Sant Jordi i una mica més, diria jo. Espero que aquest vídeo us hagi agradat. Ja sabeu que si heu llegit alguna d'aquestes sèries, doncs jo la comento amb vosaltres per comentaris, bàsicament. Que això, espero que us hagi agradat molt el vídeo, espero que tingueu molt bona setmana.
si em seguiu, si doneu like, si compartiu el vídeo, si comenteu. Aquestes coses m'ajuden molt i m'animen a seguir. I això, ens veiem aviat. Adéu. Ara haig de col·locar aquests 36 volums a la prestatgeria.